Estudiar el doble grau de Criminologia i Dret m'ha permès aprofundir més en el fenomen delictiu, tot entenent millor les seves causes i com afrontar-lo, aprendre més sobre el dret penal i completar així la meva formació com a jurista. Els coneixements dels dos graus es complementen de manera que permeten tenir una mirada més àmplia i un millor enteniment de la situació, a més de l'augment de les sortides laborals de cara al futur. La possibilitat que oferia l'autònoma de cursar el doble grau em va semblar la més completa i, a més, m'agradava la idea d'estudiar en un campus com el de Bellaterra per les seves instal·lacions i els serveis que s'hi ofereixen i que, a més de ser molt agradable, està molt ben comunicat. Si tens sensibilitat social i t'implicaries en la solució de problemes socials, especialment des del sentit de justícia i fent ús del dret, cursant els 6 anys del doble grau podràs aprendre com prevenir, així com intervenir en clau de reinserció i reintegració social amb les persones que cometen i pateixen la delinqüència. A més, podràs exercir com a professional del dret en l'àmbit penal i penitenciari. En tot cas, podràs exercir les sortides d'ambdós graus per separat, ja que obtindràs una doble titulació. El doble grau de la UAP promou la internacionalització, la participació i la interacció entre professorat i estudiants, així com treballa per la inserció professional mitjançant les pràctiques. El fet de trobar-se en un campus facilita que la interdisciplinarietat la representi un professorat expert, així com compta amb els espais idonis per al treball fora de l'aula, tant individual com en equip.